de gall, cua de serp i cos de gripau. La figura s'encarregà l'artista reusenc Manel Llaurador, que després de la presentació de la maqueta el 25 de juny del 2007 treballà en l'escultura final. Es tracta també d'una figura de nova creació. El basilisc que va ser presentat el dissabte 15 de setembre del 2007 amb l'apadrinament del Ball de Cavallets de Reus i dels Xiquets de Reus. Les músiques pròpies són la marxa del basilisc de Reus i el ball solemne del basilisc, que s'usa per acompanyar la coreografia pròpia de la bèstia, composades per Jordi Brunet i harmonitzades per Jesús Ventura. El concurs Canta a l'estiu de Canal Reus Televisió. Per tant, us espera i ens espera una retransmissió emocionant, tan emocionant com els moments que ja es viuen a plaça des de fa una bona estona. I és que fins i tot el bus relicari de Sant Pere a aquestes hores ja ha sortit de la Prioral, està venint cap a la plaça i on ja han irromput alguns elements del seguici festiu, com podem veure el basilisc novet. Jo me'l miro i encara el trobo com novet, com acabat de sortir del forn, tot i que no sigui així. En aquesta transmissió serà possible gràcies a tot